Amb la tisora amb la mà i els cistells preparats als cellers de Binissalem han començat la verema. Ho fan dins el termini habitual i preveuen una bona anyada. La manca d'humitat afavoreix la qualitat del raïm. Se veu qualitat, que és el més important de tot, molta sanitat, que també és fonamental, que el rem estigui molt sa, en qualitat, i més o manco veus que hi ha rem. Jo crec que és una anyada bona, és una capa molt bona, perquè a nivell de sanitat està bé, i si estem s'acompanya, que pareix que durant tot l'agost no ha de ploure gens, de moment està bé. Els cellers han començat a vermar, ho han fet amb les varietats primerenques de raïm blanc i en dues o tres setmanes seguiran amb les varietats locals com el manto negro. Tots els bodeguers coincideixen que enguany serà una bona anyada tant en quantitat com en qualitat. És la sensació que tenen els cellers que conformen la denominació d'origen Binissalem. Tot en coincideix amb això, que serà una bona anyada, és a dir, que hi ha raïm, hi ha bastant de raïm, i l'estat sanitari, com deia, és bo, en la qual la qualitat de raïm se preveu que sigui bona. El celler José Luis Ferrer verema la meitat de la producció a màquina. És una manera d'optimitzar el temps de recol·lecció del raïm. Per altra part, trobar mà d'obra per fer la feina del camp es complica cada any. Ho noten les empreses vinateres que només veremen a mà. Lògicament volen fer verema a mà, que per nosaltres és qualitat, però és un mal de cap important, el tema del personal, sí que ho és. La manca de treballadors pot retardar una mica la recol·lecció del fruit.